bona tarda. Comencem el ple ordinari del mes de febrer. Hem d'excusar a la senyora Pineda d'aquest ple. Aprofitem també, doncs, per, i ho farem personalment quan assisteixi, però per felicitar-la pel naixement del seu tercer fill, Miquel. Alhora també, doncs, expressar el condol de la corporació a la família d'en Ramon Galindo, treballador de l'Ajuntament, que aquests darrers dies, en el pla que va d'aquest mes de ple, aquestes 3-4 setmanes, doncs lamentablement ens ha deixat. Vagi un condol de la seva família i lamentar el traspàs. Primer punt és l'aprovació de l'acte del dia 27 de gener. Es pot aprovar? S'aprova. Segon i tercer, donar compte de sentències. Senyora secretària, la part dispositiva. Sentència dictada pel jutjat de contenciós administratiu de Girona. Para això les escrits en el CL per demanar de sal, sentència número 10 a 2014 de gener de 2014, que en la part dispositiva es decideix, i llegeixo literalment, que desestimar i desestimo el president de recursos contra el proceso administrativo por ser el acto administrativo impugnado plenamente ajustado a derecho, con la empresa expresa imposición de costas hasta un límite de 300 euros. Sentència número 17/2014 del jutjat contenciós administratiu 2 de Girona, en el procediment abreujat 145/2013, per actora Germán Moreno Alejandre i per demandada Ajuntament de Salt i Zúric, empresa d'assegurances, que la seva part dispositiva diu: primero, estimar en parte el recurso y condenar a la administración demandada al pago del 50% de la reclamación económica peticionada por la actora, siendo el importe a satisfacer de 2.037,22 euros, más el interés legal desde la reclamación administrativa. Segundo, no imponer costas. Aparte, punto número 4, que es la concesión de los premios 3 de marzo de 2014. No sé si cal anar a la lectura, en tot cas, com que aquí els, també els ha format part del jurat, el jurat, doncs, del 3 de març, doncs, per unanimitat ha decidit aquest any pels mèrits a nivell personal a la senyora Montserrat Agell pel seu treball respecte de l'Associació de Comerciants, especialment singularitzada en el veïnat, a banda, doncs, de l'Oncolliga, l'Hospitalitat de Lourdes, etcètera, etcètera, i per diverses, doncs, col·laboracions en molts temes. I en quant a entitats, s'ha decidit concedir el Corrociero Puentes del Camino com a expressió de la diversitat que té el nostre municipi, especialment en aquest cas la diversitat que va arribar fa uns 40-50 anys a Salt, i doncs, el seu esperit integrador i emprenedor a través de les misses rocieres, que és el que ara últimament estan realitzant. Ja per junta, perdó, per comissió informativa es va aprovar per unanimitat. Es pot aprovar per unanimitat? Sí? Moltes gràcies. Passem al punt 5è, modificació del reglament intern del Consell Escolar Municipal de Salt. Part dispositiva, senyora secretària. Aprovar inicialment la modificació del reglament intern del Consell Escolar Municipal de Salt en el seu apartat tercer, el qual regula la composició del CEM i actualitzar el reglament d'acord amb la legislació vigent. Segon, sotmetre a l'aprovació d'aquesta modificació, informació pública i audiència als interessats per un termini de 30 dies, efectes de reclamacions i suggeriments mitjançant la inserció del corresponent edit en el BOC, el toler d'anuncis d'aquesta corporació i a la web municipal, transcorregut el qual, sense haver-se presentat reclamació ni suggeriment, s'entendrà aprovada definitivament sense necessitat de nou acord. Tercer, aprovada definitivament la modificació del reglament es publicarà íntegrament al BOC i entrarà en vigor una vegada transcorregut 15 dies a partir de la seva publicació. Així mateix s'inserirà l'anunci en el toler de la corporació i a la web municipal, on s'anunciarà la referència al BOC en el qual s'hagués publicat íntegrament el text. Quart, convidar aquest acord als serveis territorials del Departament d'Ensenyament, adjuntant una còpia literal del reglament intern del Consell Escolar Municipal de Salt en virtut del que disposa el decret 404/1987 de 22 de desembre. Senyor Fàbregas.
Sí, bona nit. Bé, ja que hem crescut en nombre de centres educatius, ens hem hagut d'adequar al que marcava la llei pel que fa als representants al Consell Escolar. El nombre de representants establert que era de 6 en alguns casos i de 3 en un altre, hem hagut de passar de 8 en el cas dels membres designats per aquesta corporació, 8 al sector pares-mares, 8 sector alumnat, 8 sector mestres i professors i 4 en representació del personal d'administració i serveis, així com de 8 en el nombre de directors. El que fem en aquest reglament és modificar aquests representants, el nombre de representants, i també afegir en el primer punt de l'article que hi figurava la llei del 1985 de desembre, afegir-ho a la nova llei d'educació de Catalunya, la LEC, que és el que hem fet en aquest document, i per tant és un tema purament de números i d'adequació a la llei d'educació de Catalunya, la llei / 12/2009, de 10 de juliol. Bon, intervenir. Es pot aprovar per assentiment? S'aprova. Punt número 6, autoritzar la compatibilitat per l'exercici d'una activitat professional privada a una treballadora municipal. Ferrer Camps, director del projecte educatiu de l'Escola Bressol Lledoners, escrit a l'àrea de serveis personals, aquest ajuntament, la compatibilitat per l'exercici de l'activitat professional privada consistent en treballar en tasques administratives en un negoci familiar fora de la seva jornada ordinària, d'acord amb el que disposen els articles 11 i següents de la llei 21/1987 del 26 de novembre. El reconeixement d'aquesta compatibilitat no modifica la seva jornada de treball ni l'horari i quedarà automàticament sense efecte en cas de canvi de lloc en el sector públic o de modificació de les condicions de treball, i així mateix està condicionada a l'estricte compliment de la jornada i l'horari d'aquest lloc. L'exercici de l'activitat privada estarà subjecte a les condicions i limitacions establertes en la normativa vigent d'incompatibilitats. Senyor Caselles. Sí, bona tarda. Bé, aquesta proposta ve derivada d'una sol·licitud de la treballadora municipal en qüestió que ha comentat la secretària, a la qual sol·licita la compatibilitat de la seva tasca que porta actualment a terme a l'Escola Bressol de Lledoner amb una activitat de tasques, fent tasques administratives amb un negoci familiar. Després d'un informe de la Casa Personal, el que fem és autoritzar aquesta, ja reconeixem, aquesta compatibilitat que no modifica el seu horari i no modificarà en cap cas, sempre i quan es mantingui el seu lloc de treball en el lloc que ocupa actualment, ni que se li modifiquin les condicions d'aquest lloc de treball. Així mateix també queda condicionar l'estricte compliment de la jornada i horari d'aquest lloc de treball que ocupa l'Escola Bressol. Bé, tot això demanem que se li autoritzi l'esmentada compatibilitat. Gràcies. Volen intervenir? Es pot aprovar també per assentiment? S'aprova. Punt 7 i 8è, si em permeten, els tractaríem junts, ja que es tracta, però amb una salvetat. El punt 8è el substituïm per una proposta d'urgència que caldrà votar la seva urgència. En aquest cas, derivat d'una errada que hi havia en la proposta i que ens va fer veure la senyora Somaia, senyora Baez, en el junta a la funció informativa. És a dir, el preu que posava era el preu total del cost, quan el preu habitual que posem és el preu que li costa al ciutadà, perquè hi ha una part que està, diguem, bonificada, subvencionada, ajudada per part de l'Ajuntament. Per tant, agraïts per que veiéssim aquest canvi en la proposta. I si els sembla bé, votaríem primer l'urgència. L'urgència és només per canviar el punt de l'ordre del dia i no esperar un proper ple, i en tot cas el que fa el ple de l'Ajuntament és esmenar la proposta de l'Ajuntament del Govern. Hi ha algun inconvenient amb l'urgència? Es pot assumir? Llavors, punt 7è i 8è, senyora secretària, el 8è com el punt d'urgència 1, amb la rectificació de la que havíem portat a les parts dispositives, sisplau. No cal que llegeixi tots els números, en tot cas, forma succinta. El punt 7è, que sí que no ha sofert correccions, és el d'acord de la Junta de Govern Local de sessió de 21 de gener de 2014 en referència als preus públics de l'àrea de la gent gran per l'exercici 2014. I el punt que queda substituït és els preus públics de l'àrea de joventut per l'exercici 2014, en els quals hi ha tres tipus d'activitats,
segons si són sense material específic o material específic o cursos formatius, amb preu d'un euro hora, un euro i mig l'hora i 2 euros l'hora. Senyor Casellas. Sí, bé, hi ha poc a explicar més. En aquest 7.1 el que fem és ratificar la proposta de la Junta de Govern Local del 21 de gener, en la qual s'estableixen els preus públics de les activitats que es portaran a terme en aquest primer quadrimestre de l'any. I en el punt 8è el que fem és ratificar i rectificar de l'àrea de joventut. Abans l'alcalde comentava d'agrair la rada que va veure la senyora Somaia Valles i també la senyora Rigau, que també va fer esment després, posteriorment, d'aquests preus de l'àrea de joventut. Aleshores, el que fem és això, aprovar aquesta modificació i deixar sense efecte la proposta que havíem presentat i aprovat per la Junta de Govern Local i he explicat a la Comissió Informativa. Per tot això, demanem la seva vota. Bona intervenir. Senyor Álvarez. Perdó. Senyora Rigau. Sí, bona nit. Bàsicament és referent al de la gent gran. Perquè el de joventut, ja el senyor Grau ens ha deixat les dades que li hem demanat i les pujades són molt poc significatives. En alguns casos algun fins i tot se'n va 50 cèntims més avall. Però a la gent gran, clar, és la primera vegada que es paga. Llavors ens agradaria una mica acabar d'aclarir una mica els motius de per què es paga i vist el quadre que figura, és molt poca. Llavors l'aportació que es fa dels participants és molt poca sobre les despeses que hi ha a l'Ajuntament. Llavors, no sé si podríem deixar-los de franc, tal com estaven fins ara. Llavors, m'agradaria que ens ho acabessin d'aclarir una mica. Gràcies. Gràcies, senyora Rigau. Senyor Álvarez. Hola, bona nit. Ja d'entrada, nosaltres votarem a favor dels dos punts. No qüestionem els preus d'un i de l'altre, tot i que ens hagués agradat més que no haguéssim de pagar res en cap dels dos casos. Només volem fer un comentari, que és el següent. Ens estem mirant també les partides pressupostàries d'aquests dos punts. Si bé la que fa esment a joventut, a la dinàmica 46, estan previstos els ingressos que puguin... Perdó, a l'orgànica 35 estan previstos els ingressos que poguessin tindre generals per aquests pagaments d'aquests treballs, però en canvi a l'orgànica 35 no hi ha previst cap partida d'ingressos. No sé si és que no es va prever en el pressupost o que s'haurà de generar una nova partida perquè no està prevista. Si és així, segurament farà feliç a l'interventora perquè trobarà una nova font d'ingressos. Senyor Álvarez, em para donar alegries vostè a la intervenció de la casa. En tot cas, volia respondre el senyor Valentí i després en tot cas el portador. I nosaltres també ens agradaria que tot fos gratuït, ens hi apuntem. Però les coses quan tenen, ho saben vostès molt bé, quan tenen un mínim cost es valoren molt més. Encara que aquest cost sigui molt important per l'Ajuntament poc significatiu pel ciutadà, crea un vincle diferent. No és gratuït i ja saben vostès que al final no hi ha mai res gratuït. Algú paga. I si com a mínim hi ha una col·laboració per part del ciutadà, entenc que és una cosa més seva i crea un vincle de major assistència, de més implicació, etc. I el preu, com ha dit vostè molt bé, era molt poca cosa. Sí, però com a mínim hi ha una aportació. I això crec que és una cosa que no hem de perdre de vista, perquè això de gratis, us asseguro que gratuït no hi ha res, algú paga. I generalment, en aquest cas, és l'administració que en definitiva no és l'administració, és el conjunt dels ciutadans, que són els que paguen impostos. Som els que paguen impostos. Senyor Valentí, perdó. Sí, bona nit. Això, tal com li vaig explicar al senyor Rigau aquest dia que el van trobar, que li vaig dir que fins ara eren gratis,
però aquest que fem és totalment nou. O sigui, el gimnàs de Quigón, taller de memòria 2 i taller de dansa és una d'això nova que posem que no havia fet mai, que és per obrir el centre de recursos d'activitats del dematí, que fins ara no el feia. I això hem posat una cosa significativa tant per la institució de l'alcalde, que és per tot el curs, però perquè sàpiguen que tinguin a pagar el seguiment per això, no perquè els juguin a pagar, perquè ja veu això, vull dir, no és perquè ells sàpiguen que això costa alguna cosa i aquesta activitat s'ha de sacrifici una mica d'ells, amb molt poca cosa. Senyor Caselles. Sí, només feia això, una mica refermar el que acaba de dir tant l'alcalde com el regidor Valentí, que la gent gran en aquest cas assumeix un 20% del cost i bàsicament és per dues raons. Una és la que ha comentat molt bé l'alcalde, que es faci que tot costa alguna cosa, i després també perquè amb aquesta nova reforma que el govern central està intentant fer complir, no sé si ho aconseguirà o no, és que activitats que l'Ajuntament no està obligat a prestar, o serveis que l'Ajuntament no està obligat a prestar, si no cobrem res, aviat ens ho tenen... Sí, apuntant la matrícula, i potser seria el darrer curs que faríem. Si fem una mica corresponsables del cost en la gent gran que participa en aquests tallers i en aquestes activitats, d'alguna manera justifiquem una mica que l'activitat ve finançada per dues vies, una de l'Ajuntament i l'altra pel del ciutadà. Entenc que s'accepta per unanimitat o cal votar-ho? No, s'accepta per unanimitat, sí, moltes gràcies. Punt número 9, que és el d'ampliar el termini de presentació de sol·licituds de bonificació de l'impost de béns immobles per aquest exercici. De cares als immobles cedits a la borsa d'habitatge de lloguer social, també a la part dispositiva, senyora secretària. Es proposa primer ampliar el termini per la presentació de sol·licituds de bonificació contemplades a l'article 6.4 de l'ordenança fiscal número 1 reguladora de l'impost de béns immobles fins al dia 31 de març de 2014 pels objectes passius de l'impost que reunien les condicions establertes a l'esmentat article a data 31 de desembre de 2013. Segon, ampliar el termini per tal que el ple de la corporació que l'informe favorable a l'oficina d'habitatge declari la concurrència d'especial interès municipal per l'exercici 2014 i mentre concorri les circumstàncies d'immoble cedit a la borsa de lloguer fins al dia 30 d'abril de 2014. Tercer, publicar els presents acords del Boletí Oficial de la província i el ple de la corporació, així com a la seu electrònica. Quart, notificar els presents acords a les persones físiques que siguin subjectes passius de l'impost de béns immobles del municipi que tinguin cedit un immoble d'ús residencial a la borsa de lloguer social de l'oficina local d'habitatge abans del dia 31 de desembre de 2013 i a la xarxa local de municipis. Però... Senyor Caselles? Sí, bé, aquesta proposta ve derivada de l'aprovació de les ordenances fiscals d'aquest 2014, on es va aprovar aquesta ordenança fiscal, la número 1, que és la reguladora de l'IBI, on podíem gaudir d'aquesta bonificació del 50% de la quota íntegra d'aquest impost a les persones físiques que cedissin un immoble d'ús residencial a la borsa de lloguer de l'oficina local d'habitatge. I per gaudir d'aquesta bonificació, el sol·licitant ho havia de fer abans del dia 31 de desembre. Clar, si definitivament es van aprovar aquestes ordenances fiscals el 28 de desembre, no hi havia temps material per poder sol·licitar aquesta, ho havia de fer en 3 dies i per tant entenem que el lògic és ampliar aquest termini fins al 31 de març i també ampliar el termini per tal que el ple informi favorablement previ informe de l'oficina d'habitatge declari la concurrència especial i interès municipal. Per tot això demanem el seu vot favorable. Gràcies. Volen intervenir? Sí, senyor Álvarez. Sí, vagi per endavant que el nostre vot serà favorable a la proposta, quan no pugui ser de la manera, perquè d'aquesta manera
mesura de les ordenances fiscals, sabent que és de les pròpies que estaven d'acord de les modificacions que es van fer aquest any. No? Només un comentari és que, com a la comissió informativa, han demanat doncs, que se'ns informés del nombre d'habitatges que fins ara havien demanat, si ho hem vist a l'expedient, allà ens sabem que hi havia 3 o 4 instàncies, un dia més, i també de que hi ha un total d'habitatges que s'hi podien acollir. Això sí que ho hem sabut trobar-ho, i va, doncs, que se'ns facilités aquesta informació. Els habitatges que s'hi podien acollir... Sí, tot el municipi, les persones físiques que tinguin... Penso una cosa, perquè estigui inserit ho hauria d'haver fet entre els 3 dies darrers de l'any passat. Per tant, en tot cas, per això estem ampliant el termini. Entenc, bona tarda. Entenc que deu voler dir que els anteriors dels pisos ja cedits per particulars, vale? Entenc això. A veure, jo li explico. Dels propietaris que es varen informar de deixar el pis a la vostra lloguer durant el 2013 són 50 propietaris. Que no vol dir que aquests 50 hagin deixat el pis a la vostra lloguer. Val? A partir d'aquí que es va presentar la modificació aquesta pel tema de l'IBI, de la modificació de l'IBI, varen venir durant aquest 2014 amb 15 propietaris particulars. A partir d'aquí, un ja s'està gestionant des d'aquest mes de desembre, un pis, i tenim dos que el més segur és que el que estem ja s'està tramitant per gestionar a partir d'aquest mes de març. Sí, que en realitat els 50 que teníem de l'any passat, més els 15 que hem tingut, són... Ai, perdó. Ja? En realitat els 50 que teníem de l'any passat, més els 15 que han vingut a informar-se de nou, són 65 que estem donant la informació de la bonificació d'aquesta taxa. El seu intent que es pot votar per unanimitat? Molt bé, moltes gràcies. Seria el següent punt, que és la segona urgència, que ve derivada d'aquest recurs que es planteja davant del Tribunal Constitucional per part de diferents ajuntaments espanyols amb referència a l'ARSAL, la Llei de Nacionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. Aquest recurs, per què es planteja com a urgència? Es planteja com a urgència perquè ens va arribar dijous. Per tant, divendres, amb la primera persona que vaig parlar, em sembla que era el senyor Burg, que teníem una mesa, i a continuació he anat trucant fins a aquest matí, que ha sigut localitzat a la senyora Alsona, he anat parlant amb diferents portaveus. Es planteja amb aquesta urgència perquè hi ha 3 setmanes, segons ens informen, per presentar aquest recurs davant del Tribunal Constitucional. I en tot cas, doncs, es planteja que es faci a través de un ple ordinari o un ple extraordinari. Tenint en compte que avui teníem ple, m'ha semblat doncs, que era més fàcil, perquè un tema que ens hi podríem entendre tots, o pràcticament tots, ens hi podíem acollir, que ho plantegés com una ampliació, ai, perdó, com un punt fora de l'hora del dia, un punt d'urgència, per incloure-ho. Cadascú dirà la seva, però jo en tot cas, el fet de... Si ho deixo els acords, podem votar l'urgència? Es pot entendre per unanimitat l'urgència? Moltes gràcies. Doncs llavors passem als acords, també de manera resumida, perquè són tot molt, molt legalistes. Senyora secretària. Es proposa primer iniciar la tramitació per a la formalització del conflicte en defensa de l'autonomia local contra els articles 1, 2 i altres disposicions afectades de la llei 27/2013 de 27 de desembre 2013 de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, d'acord amb el text que s'adjunta, segons el que s'estableix en els articles 35 bis i següents de la llei orgànica 2/1979 de 3 d'octubre del Tribunal Constitucional. Segon, a tal efecte sol·licitar dictamen del Consell d'Estat com allò que s'estableix a l'article 75-3 de la llei orgànica 2/1979 de 3 d'octubre del Tribunal Constitucional
per conducta del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques a petició de l'entitat local de major població, així com atorgar a aquesta entitat la delegació necessària. Tercer, facultar i encomanar a l'alcalde la realització de tots els tràmits necessaris per portar a terme els acords precedents i atorgar escritura pública de poder tan ampli i suficient a la procuradora que s'ha designat a l'Il·lustre Col·legi de Procuradors de Madrid, per tal que en nom i representació de l'Ajuntament de Salt, de forma solidària i distinta, interposi conflicte en defensa de l'autonomia local contra la llei contra l'Arsal. Bé, val a dir, no sé si ha passat, senyora secretària, la versió corregida. Hi ha petites errades, si he llegit el text, que veuran, a vegades donen la sensació que sigui traduït directament, fins i tot directament al castellà. Girs una mica estranys, els hem modificat per adequar-ho a un llenguatge doncs, de l'habitual que fem servir en el provar. Comença ja amb això al mes de maig, i ja, com al mes. En cas, res, són petits retocs a la proposta de caràcter lingüístic, no? De caràcter, i fins i tot ortogràfic. Per què es planteja aquest recurs? Per què no s'està d'acord amb Arsal? Bueno, cadascú tindrà els seus motius, però i hi ha un motiu de base amb el que em costa molt, i és que quan el dèficit de les administracions públiques, el total del dèficit de les administracions públiques, les administracions locals representen un 5%, i d'aquest 5% el 30% li correspon a l'Ajuntament de Madrid, hi ha l'administració superior, en aquest cas la de l'Estat, que et fa una llei per corregir aquest 5%, i se n'oblida del 35% restant, o almenys no li dona la mateixa categoria de convertir-ho en llei, alguna cosa ens està fallant. Alguna cosa ens està fallant. I dic, un quan a casa té un problema en la seva economia, segurament no mira amb la patata i mongeta, segurament mira doncs, amb coses més importants, amb la despesa de gasolina, amb la despesa amb algun canal d'aquests de pagament, o coses que pot aprimar. I aquí sembla que tot el gran problema de les administracions públiques espanyoles estigui localitzat en els ajuntaments. I no dic que en els ajuntaments no puguem fer un esforç i podem millorar les coses i que l'hem de fer i com... Només faltaria. Només faltaria. Ara, que es posi l'accent amb les competències dels ajuntaments, fins i tot fins al punt de vulnerar les seves competències, per cedir-les a una administració superior, que segurament tampoc és la seva funció, ni l'ha volgut fer, ni probablement s'ha de fer en la mateixa mesura, i no buscant el consens, i no respectar principis com el de la proximitat al ciutadà, el principi de subsidiarietat, en què qui més a prop està del ciutadà coneix més els seus problemes. Insisteixo, mancomunar serveis, evidentment. Suprimir empreses que no serveixin, evidentment. Però, home, el problema de les administracions i del dèficit econòmic de les administracions espanyoles no està en el 5%, o almenys no és el gruix important, està en la resta. Aquí hi ha un problema important de concepció segurament de l'Estat i de concepció de quin és el paper dels ajuntaments. Els ajuntaments són un lloc on es prenen decisions de cara als ciutadans o són uns mers transmissors de les decisions del govern de torn. Els ajuntaments són sobirans per prendre les seves decisions amb les restriccions i els límits que calgui, evidentment, ningú pot fer bestiesa. Però són sobirans per prendre les seves decisions o simplement són uns enviats, uns delegats d'un govern determinat per fer les polítiques que marca. Aquesta segona concepció no és el nostre estil i crec que no és l'estil de cap dels polítics o de cap dels que estem aquí. De cap, insisteixo, eh? Aquesta llei que transcendeix fins i tot el partit polític que l'ha proposat i conec alcaldes i regidors d'aquest partit que tampoc hi estan d'acord com es planteja o com s'ha plantejat aquesta llei. Per tant, vull dir, tampoc carreguem sobre els electes locals d'un determinat partit el que s'ha decidit en instàncies que segurament es poden compartir o no compartir. Tots tenim experiència en els nostres propis partits, que a vegades no comparteixes exactament tota la lletra de la qüestió, però bé, també hi participes, no? Per tot això, creiem que es pot fer millor i creiem que es pot reformar aquesta llei, però comptant amb els ajuntaments.
comptant amb l'administració local. Això és el despotisme il·lustrat. Ens han dit què hem de fer, però ningú ha preguntat als ajuntaments realment què poden fer, com ho poden fer i com poden millorar. Una llei que reformés l'administració local de baix a dalt segurament podríem arribar a estar d'acord, encara que no ens agradés al 100%, però seria fruit del consens de molta gent. Una llei que des de dalt només busca limitar les competències, portar-les cap a un altre costat i d'alguna manera tutelar d'una manera excessiva, fins i tot amb les noves mesures realment no podem contractar personal. Però us asseguro que com seguim així necessitarem contractar personal a l'àrea d'intervenció per respondre a les preguntes de Madrid. Perquè no paren, no paren. I entenc que hi ha d'haver un control, eh? I accepto que hi ha d'haver un control, però un control exhaustiu, agobiant, en què tens més feina en respondre a les preguntes de Madrid que en ocupar-te de les finances locals, de com fer millor la teva gestió, és preocupant. I això és el que persegueix en aquest cas l'Arsal. Que hi ha d'haver un límit d'endeutament, evidentment, que la regla del gasto i la prova de la despesa i el pla no funciona, doncs millorar, tot això d'acord. Ara fins al punt que inverteixis més temps de la intervenció en respondre preguntes per omplir formularis que es van amb una estadística que no, en preocupar-te realment dels problemes de l'economia saltenca dels seus ciutadans, a mi preocupa. Per tot això els hi plantejo acceptar l'urgència que ja ho han fet, segon, afegir-nos en aquest contenciós que es presentarà al Tribunal Constitucional. Bueno, volen intervenir? Senyor Gil. Bé, bona nit. En aquest cas, el nostre vot per la lleialtat del partit, evidentment, serà en contra. Però endavant, i aviam si a través d'aquestes resolucions podem trobar millores i que puguin fer modificar aquesta llei i que sigui més sostenible per als ajuntaments. Gràcies. Gràcies, senyor Gil. Valoro especialment el seu vot, que encara que és negatiu, hi ha un esperit de... Bé, gràcies. Senyor Burg. Bé, bona tarda a tothom. El nostre grup, evidentment, votarà a favor d'aquesta proposta. El que ens agradaria és reforçar una mica els motius pel qual el nostre grup creu que aquesta llei ha de ser absolutament retirada, derogada, i el que no podem fer és continuar amb aquest estil, amb tot el que plantejava el senyor alcalde en aquests moments. En aquest consistori s'ha defensat en multitud de vegades la defensa de l'autonomia local, en diversos tipus d'agressions, i aquesta n'és una més. I en aquest sentit, el que ens agradaria és que el consistori, a través d'aquesta proposta, es veiés aquesta oposició frontal, aquest tipus de lleis, tot el respecte que cal per les competències que ha de tenir l'administració local i, en segon grau, l'administració de la Generalitat, que té tota una sèrie de competències també derivades, les quals els ajuntaments també els hi afecta. Per tant, demanar la retirada d'aquesta llei per poder també, crec que aquest ajuntament hauria de fer el pas de garantir totes aquelles prestacions que estan donant a dia d'avui, si no més en tots aquells àmbits en els quals són bàsics per a la ciutadania, ja sigui els serveis socials, salut, educació, etc., que creiem que no es poden donar des de cap altre punt que no sigui l'administració més propera als ciutadans. Bàsicament, afegir el nostre suport a la proposta aquesta i si surt endavant. Gràcies. Gràcies, senyor Burg. Senyor Álvarez? Sí, el nostre grup, com no podria ser una altra manera, votarà a favor de la proposta. I estem completament d'acord amb tot el que ha dit el ponent, com el senyor Borgo. Ens trobem davant d'una fita històrica, perquè segurament el govern del PP ha aconseguit que, per una vegada, la gran majoria de l'oposició de l'art parlamentari i, per una altra banda, una gran majoria d'ajuntaments s'acundin
aquesta demanda davant del Tribunal Constitucional pel tal que es paralitzi una reforma injusta. Una reforma que treu competències als ajuntaments i vulnera la garantia constitucional de l'autonomia local reconeguda als articles 137 i 140 de la Constitució. Entre altres coses, la llei que treu competències als ajuntaments vulnera el principi democràtic a l'àmbit local i posaria un exemple que s'ha donat doncs, aquesta passada darrera setmana. Hi ha hagut un municipi, diguem-ne, que prou important de Catalunya, que ha aprovat els pressupostos municipals en una reunió de Junta de Govern i no pel plenari. I això ha estat gràcies a l'aplicació d'aquesta llei. Això vulnera greument l'apartat democràtic dels consistoris. El nostre grup municipal votarà a favor de la proposta perquè estem en contra d'una llei que ataca els governs municipals i envaeix competències de les comunitats autònomes, treu competències dels ajuntaments, obre el camí a la desaparició o la privatització dels serveis socials que ara presten els ajuntaments, perquè en comptes de millorar l'eficàcia i estalviar, multiplica la despesa i que lluny d'evitar duplicitats, les potencia. Per tot això, nosaltres votarem a favor de la proposta. Gràcies, senyor Alvarez. Passarem a votació, en aquest cas. Vots a favor de la proposta? 19, vots en contra? 1. S'aprova la proposta. Punt número 10, moció del grup de Plataforma per Catalunya, que és perquè l'Ajuntament no cedeixi el padró municipal ni col·labori amb mitjans materials humans i tècnics per a la realització d'una consulta il·legal. Senyora Osuna. El motiu principal d'aquesta moció és donar veu als saltencs que no volem la independència i tampoc la celebració d'una consulta, recordem, il·legal. El fet de cedir el padró municipal pot vulnerar el dret dels ciutadans a la protecció de dades. Com a representants del poble s'ha de donar exemple amb el compliment de la llei. Per aquest motiu, Plataforma per Catalunya proposa al ple l'adopció dels següents acords. Que l'Ajuntament no cedeixi les dades del padró municipal a la Generalitat de Catalunya per a la realització d'una consulta il·legal. Que l'Ajuntament no col·labori amb mitjans, materials, humans i tècnics per la celebració de la votació anunciada pel president de la Generalitat, Artur Mas, de cara al 9 de novembre del 2014. Donar trasllat als acords als grups parlamentaris del Congrés, dels diputats i als grups polítics amb representació al Parlament de Catalunya. Gràcies. Gràcies, senyora Osuna. Volen intervenir, senyor Gil. En aquest cas ens adherirem a aquesta moció. Mentre aquesta consulta sigui legal, evidentment que no s'ha de facilitar ni qualsevol tipus de mitjà material, humà ni tècnic, la seva realització. A dir que sigui legal seria un altre cantar. Gràcies. Tinc el seu desig molt lloable, senyor Gil. Senyor Burg. Bé, tenim una altra gent que no ens volen deixar votar. És curiós que es faci servir la legalitat precisament per no deixar-nos votar. Crec que això és lloable de les lleis i diu molt de l'estat en el qual ens toca viure. De tota manera, ens va bé que es presenti aquesta moció, perquè realment ens estalvia a nosaltres presentar-ne una per demanar que precisament es cedeixi el padró i es faciliti doncs, la celebració d'aquesta consulta. I només comentar que aquest procés, malgrat esforços de certs entorns, crec que prou minoritaris, és un procés que va a favor de tota aquella gent que viu i treballa a Catalunya. És un procés que s'està duent a terme, bàsicament, d'una manera radicalment democràtica. I crec que l'estat espanyol precisament no està fent això. És a dir, tot allò que des de la societat civil catalana i després de la societat civil doncs, les institucions catalanes estan fent d'una manera absolutament democràtica, no està responent de la mateixa manera a l'estat espanyol. Perquè la tíria que acaben tinguent les institucions espanyoles cap als ciutadans que vivim a Catalunya i la determinació que aquests demostrem per poder ser lliures, primer de tot, podent-ho consultar, són capaços de plantejar, fins i tot algú ha comentat, de treure els tancs al carrer per tancar les urnes. Dic, home, a veure, això em fa l'efecte que sí, potser serà molt legal, perquè ho diu la Constitució, però realment, legítim i democràtic, en té molt poc. Val?
Per tant, això, aquesta moció que es presenta no és cap moció ni compromís amb la legalitat ni res, sinó que és un altre boicot a la democràcia i a, i a les urnes. Per tant, aprofitarem per evidenciar que si no s'aprova aquesta proposta, aquest ple aprova que automàticament la cessió del padró i de tot el necessari per portar a terme la citada consulta. Gràcies. Gràcies, senyor Burr. Senyor Álvarez. Sí, el nostre grup ja té molt clar, i ho deixem ben clar, quin és el seu posicionament en aquest tema, doncs, que avui es parla, no? De tota manera, doncs, fins que això no sigui un fet i realment es plantegi, doncs creiem que no ens hem de posicionar ni a favor ni en contra. Ara bé, també com hem dit d'altres ocasions, nosaltres votarem en contra de la proposta, perquè vostès ja saben, i així ho hem explicitat diverses vegades en aquest plenari, que no votarem mai cap moció que sigui presentada pel seu grup. Així doncs el nostre vot serà en contra. Senyor Fàbregas. Sí, bona nit de nou. Bé, nosaltres ens demana que fem una cosa que no sabem què passarà. En aquests moments no tenim cap demanda ni tenim cap petició de cedir el padró. Per tant, com que no tenim aquesta demanda, no ens hem de pronunciar. Creiem que a priori no cal pronunciar-se. Vostè ja diu que en el cas d'una consulta il·legal no sabem si serà legal o il·legal. Com que tampoc tenim aquesta demanda, no creiem que ens hem de pronunciar. I com que no creiem que ens hem de pronunciar, el nostre vot serà el contrari. Això no vol dir, senyor Burg, que si aquest ple ha votat el contrari, no vol dir que sigui que hi està d'acord. Simplement, el que diem és que no tenim en aquests moments una petició d'una instància superior, d'una administració superior, en què ens demani el padró. Com que no el tenim, no estem ni d'acord ni no d'acord. En el moment que hem de prendre aquest... Dic que no intervenint la ponent, però farem una excepció. Digui. Gràcies. Només volia dir alguna cosa a títol personal. Has parlat de tírria, tancs, són bajanades. El que dius són bajanades. Això és alimentar l'estupidesa. I la intransigència per part... Jo els prego, sisplau, que siguin... Que siguin curosos amb les paraules, senyor Gil, sisplau. Un segon, li torno la paraula. Però els prego que siguin mesurats i curosos amb les paraules. Gràcies, senyor alcalde, però en la mateixa proporció que les utilitzen ells. En la mateixa proporció que les utilitzen ells. Sento tot això des que tenia 10 anys. Sento tot això des que vaig arribar a l'Anglaterra, amb 10 anys, i he arribat a una terra que estimo, que m'encanta, però que sempre m'he trobat amb aquesta intransigència. Esteu parlant de diàleg? Bueno, el primer que feu vosaltres és excitar a la... no diré pas a la violència, però sí a la violència dialèctica. Llavors, guaita, ni us tenen tírria, ni ens tenen tírria, perquè nosaltres som catalans igual que vosaltres, ni ens tenen tírria, ni trauran cap mena de tancs al carrer, ni res de res. L'únic que es demana és que hi hagi una consulta legal, que en aquests moments no ho és, i l'únic que es demana és que es facin els passos necessaris perquè la consulta sigui legal. Seguiu els passos necessaris perquè la consulta sigui legal i llavors tothom podrà votar i tothom podrà respectar el resultat d'aquesta pregunta. Però mentre sigui il·legal, jo crec que alimentar el fanatisme no és precisament la millor solució. Gràcies. Jo, si vol, és que no vull perpetuar un sobretorn, però si entenc que hi ha hagut alguna al·lusió, jo li dono la paraula, però en tot cas, si em permet, faríem la votació i dono la paraula, si vol. Passem a votació, tots a favor de la proposta. 3, abstencions, vots en contra, 17. Senyor Burg, diré el mateix, i els prego que siguin curosos amb les paraules i que procurem el clima que hi ha hagut en els punts que afecten directament a Salt, que han sigut tots els anteriors, en què hi ha hagut un clima de consens, malgrat doncs, hi pugui haver una discrepància, es mantingui i que no perdem diguem la calma per unes situacions en les que finalment no som ni els primers ni els últims decisoris. Senyor Burg. Bé, no, només volia fer memòria al senyor Gil, que ell parla
perquè hi ha tota una part de la població que crispa, i recordo que tota aquesta part de la població que crispa és capaç de sortir en massa al carrer entre un i un milió i mig de persones sense que hi hagi cap incident. Són capaços de mobilitzar 400 quilòmetres de carretera sense que hi hagi cap incident. Tota aquesta gent tan violenta i dialècticament, com diu, precisament no són els que s'oposen al diàleg ni a la democràcia. Em sembla que el partit que vostè representa en cap moment s'ha prestat a plantejar seriosament que una consulta es pugui fer a Catalunya. I com que apel·la molt sovint al seu passat anglosaxó, no sé, només cal que miri què ha fet el govern britànic per tal de realment ser obertament democràtic i no pas com l'estat espanyol. Gràcies. Senyor Gil. Molt ràpid, perquè és que em costa pensar que hi ha hagut al·lusions en aquesta intervenció. Ha sigut molt moderada, però si amb això acabem, dono la paraula. Evidentment que a Anglaterra s'ha facilitat el procés perquè s'ha fet de forma legal. I com que s'ha fet de forma legal, s'ha pogut donar pas a aquest procés. Una altra cosa és el que pensen els anglesos, els escocesos, etc. Que com que no ets allà, ni has estat allà, ni has parlat amb ells, saps el que hi ha. A mi m'agradarà veure si es respectarà el resultat final. I no hem parlat de que els 400, els milió i mitja persones, els 400 quilòmetres, etc., siguin els violents. Hem parlat de que hi hagi fanàtics que promocionin aquesta una violència. No que ells ho hagin sigut, perquè ells han sigut demòcrates, han sortit al carrer, s'han manifestat amb el seu sentiment, i ojalà es pogués permetre a tots manifestar-se d'aquesta manera, tant els que estan a favor com els que estan en contra. Gràcies. Bé, aquesta és la voluntat, que tothom pugui dir la seva i en tot cas que les majories conformin els resultats finals. Passem al punt 11, que també és una altra moció de Plataforma per Catalunya. Bé, davant de la decisió europea de la celebració d'un dia en solidaritat a les víctimes del terrorisme, i atès que la decisió ens arriba des d'Europa i per tant és poc el que podem fer els polítics de l'Ajuntament de Salt, creiem que el que sí ens dona suport a les víctimes. Per això, Plataforma per Catalunya de Salt proposa el ple d'adopció dels següents acords. Que l'Ajuntament s'adhereixi al Dia Europeu en record de les víctimes del terrorisme, que es commemora cada 11 de març. Manifestar i fer pública l'adhesió a través de tots aquells canals que estiguin a l'abast de l'Ajuntament i donar trasllat dels acords a les associacions de víctimes esmentades a la moció. Gràcies. Gràcies, senyora Suna. Volen intervenir? Senyor Gil. Bé, aquí, igual que abans, mostrarem el nostre suport també a aquesta moció i esperem que tots els grups tenim morts degut a que el terrorisme i que, per tant, crec que és una moció que no s'ha de veure el color del partit que la presenta, sinó el fet de que és el Dia Europeu en record de les víctimes del terrorisme i tots tenim morts degut al terrorisme. Gràcies. Senyor Gil, senyor Burg. Bé, el nostre grup, evidentment, està en contra de qualsevol mena de terrorisme o violència envers les persones. El que passa és que la moció aquesta vingui d'un partit com Plataforma per Catalunya, com a mínim, ens fa una mica de mal d'ulls. I més quan comencem a llegir la moció, i a mesura que va avançant, anem veient que aquesta moció no és només per les, no és per totes les víctimes de terrorisme, sinó que és només per unes quantes, segons l'origen, imagino, d'aquest terrorisme. Per tant, dista molt de reconèixer totes les víctimes del terrorisme, com creiem que hauria de servir o ha de servir aquest dia europeu. Perquè podem fer memòria, perquè aquí no trobem les víctimes de la dictadura franquista. Recordo que fa menys d'un any el seu grup, ara que presenta aquesta moció, va votar en contra de jutjar precisament els últims responsables vius del franquisme. On són les víctimes del terrorisme d'estat, que n'hi ha hagut, i més a més jutjat? On són les víctimes de l'atemptat 11M a Madrid, que precisament està feta aquest dia europeu en record a l'11 de març del 2004? On són? No surten aquí les víctimes d'aquest terrorisme?
on són les víctimes de l'odi racial, on molt sovint vostès hi estan molt abonats. Bé, nosaltres creiem que tot això també és terrorisme i que quan es vulgui condemnar el terrorisme o recordar totes les víctimes de la violència de totes les persones, asseiem-nos, parlem-ne i buscarem la millor solució. De moment, el nostre vot serà en contra. Senyor Álvarez. Sí, a la moció anterior feia esment que el nostre grup no vota mai les mocions que són presentades per la Plataforma de Catalunya, però en aquest cas farem una excepció. L'excepció és de que els fem una proposta i en el cas que ens l'acceptin, doncs els votaríem a favor. Sí, els acceptarien sempre i quan s'afegissin al víctimes pel terrorisme les paraules següents, l'anunciat següent, a les víctimes del terrorisme, del racisme i la xenofòbia. En el cas que ens acceptin aquestes propostes, ho farem a favor. Si no, ho teníem a contra. Se pren nota i quan acabin les intervencions. Senyor Fàbregas. Sí, bona nit de nou. Bé, nosaltres creiem que ens hem de tenir aquest dia al grup. Perdó, un segon. On s'ha d'afegir això, senyor? El títol no, perquè el dia europeu és el dia europeu i el dia europeu no li podem canviar el de nosaltres. Llavors, on s'ha de posar? Si llegeix el text de la moció, hi ha un moment doncs, que parla de les víctimes del terrorisme. Doncs aquí és el de manera que s'afegeix víctimes del terrorisme, del racisme i la xenofòbia. Bueno, jo demano que això, si vostès ho volen acceptar-ho. La meva intenció no és discussionar, en tot cas, ho he preguntat, senyor Álvarez. Vostè llavors està en el quart paràgraf. És aquest? Sí. Atès que les víctimes del terrorisme, racisme i xenofòbia, i llur entorn són l'expressió personal, és això? Sí. A saber, testem, perquè no ho entenia perquè en el títol és el dia europeu i no podem canviar-lo al nostre gust. També els dic una cosa, ara no se m'apuntin a que cada ple presentem 10 mocions afegint-nos als dies europeus, perquè evidentment als dies europeus serà difícil no estar-hi d'acord. Però està, si podem tenir 365 mocions amb el que queda d'any, o amb el que queda mandat anar afegint el dia europeu de totes les coses, vull dir, valorin això també, que això sobreentén d'entrada que els que estem aquí estem d'acord amb els dies europeus i estem d'acord i podem afegir els dies mundials, i aquí no acabarem mai. Perdona, senyor Fàbregas, que l'he tallat. Fem el dia mundial de les mocions, ja haurem de fer. Bé, en tot cas, el que li comentava és que nosaltres creiem que ens hi hem d'adherir aquest dia europeu, que precisament una mica seguint el fil dels arguments que deia el senyor Bosch, nosaltres creiem que el tercer punt no és necessari. Perquè les víctimes del terrorisme europeu, a Europa, hi ha moltes víctimes del terrorisme i no només hi ha una part de les víctimes espanyoles. Per tant, si és un dia europeu en què tota Europa hi és, no només ho hem de comunicar doncs, aquest seguit d'associacions que vostè ha. Per tant, per evitar això, creiem que és millor deixar-ho en el segon punt, treure el tercer i atenir-los aquest dia mundial sense més. Ai, perdó, aquest dia europeu sense més, deixant de banda les associacions espanyoles, perquè com he dit, com a dia europeu, segurament n'hi ha moltes més. Fem-ho en un generalista i jo li demano que li votarem a favor, sempre quan tregui aquest tercer punt. Senyora Osuna, ara sí que tindrà que parlar, perquè... propostes. Bé, el senyor Burg només dir que realment no deixo clar... Que deixo clar que no faig nomeno de ningú, però bé, s'ho ha agafat així i, bueno, sense contestació, i estic d'acord de treure el tercer punt. Sense contesta vol dir que no l'accepta? No, almenys, que no. Que no? Passaríem, doncs, a votació. A favor de la proposta. 3, 4, 13. En contra... abstencions? 2. En contra? 5. S'aprova la proposta. I ara hi ha una moció de vostès... Ah, no.
ho poso malament, veus? La senyora Baez, que és la moció a favor del model d'immersió lingüística vigent a Catalunya. Senyora Baez. Sí, bona tarda. El motiu per la presentació de la present moció és la interlocutòria del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de 27 de gener d'enguany, just fa 3 setmanes, en la que s'obliga a fixar el 25% de l'horari lectiu en castellà en 5 casos concrets a tot Catalunya. Cap dels 5 casos concrets és a Salt, però creiem que a Salt, més que a cap altre lloc, el model d'immersió lingüística ha tingut un impacte positiu. Un impacte positiu pel que suposa de cohesió social i d'igualtat d'oportunitat. Per això aquest atac al model d'immersió lingüística, tot i que no té repercussió directa a Salt, ens el sentim com un vertader atac. Un atac que ens ha de posar en guàrdia a l'hora de defensar aquest model, que ha reportat tants beneficis pels nostres infants i joves. Després de més de 30 anys de la seva posada en funcionament, el model d'immersió lingüística rep les embestides més dures de la dreta espanyola, una utilització barroera de la justícia, que no té cap altra finalitat que la de trencar amb la cohesió social i la igualtat d'oportunitats a Catalunya. El model d'immersió lingüística fou proposat en el seu moment pel PSC i per figures tan rellevants com la pedagoga Marta Mata. Aquest model fou recolzat per una amplíssima majoria del Parlament de Catalunya i s'ha convertit en un exemple d'èxit. Èxit per l'enfortiment i pervivència de la llengua catalana i pel que suposa a nivell social de cohesió i igualtat d'oportunitats. D'altres comunitats, com el País Basc o el País Valencià, van optar per un altre model, el de segregació escolar per llengua, segons el que escull la família, i el resultat, els ho ben asseguro, no és el mateix. El recorregut després de 30 anys de la immersió lingüística ha estat reconegut mundialment inclús, com assenyala la mateixa moció per l'Instituto de Evaluació, que permet reconèixer que els alumnes de l'ESO tenen igual competència en llengua castellana que qualsevol altre alumne de l'estat espanyol. Davant les proves objectives sobre l'èxit del model d'immersió lingüística, està clar que els arguments pedagògics que alguns utilitzen per atacar el sistema educatiu no s'aguanten. I són arguments basats en una visió esbiaixada de la realitat. Nosaltres volem continuar defensant la validesa i la vigència de la immersió lingüística contra atacs com els que utilitzen els tribunals per intentar carregar-se un sistema educatiu, igual que ho intenten fer a través de la imposició de la LOMCE. D'altra banda, tal com ha defensat la consellera, i no és que coincideixi molt amb ella, en el marc de l'autonomia de centre i d'acord amb l'entorn sociolingüístic, cada centre pot decidir el percentatge a impartir en una llengua diferent al català. No cal cap imposició ni resolució judicial. El criteri dels centres hauria de ser el que marqués, dins l'àmbit d'autonomia, si cal el reforçament d'altres llengües, sense perdre de vista que el català ha de ser el principal idioma vehicular en l'educació. Així, en àrees geogràfiques de Catalunya, on el català no és la llengua materna de la majoria de llars o d'altres llengües són les que predominen en el dia a dia, com pot ser el cas de Salt, és important que el català es reforci a l'escola, donant així als nostres infants una eina eficaç de comunicació entre ells i els seus mestres i professors, i una eina pel seu futur personal i professional. Finalment, només afegir que el nostre sistema educatiu no es pot convertir en un servei a la carta. Perquè hi hagi 5 famílies a tot Catalunya que ho demanin, trobem desmesurat que s'hagin de prendre aquest tipus de mesures. On queda el dret sobre el que volen les famílies de les aules d'aquestes 5 famílies? D'aquesta manera, cada família que cregui que el pla educatiu del centre no dona per assolir uns determinats objectius en una matèria, podrà acudir als tribunals per tal que li modifiquin el pla d'estudis? Tot plegat, com podem comprovar, és un despropòsit que esperem que es pugui rectificar. Per això demanem al Govern de la Generalitat que emprengui totes les accions possibles per preservar un model lingüístic que ha estat vigent a Catalunya durant els darrers 30 anys. Així mateix, volem transmetre des de l'Ajuntament el nostre suport als actuals plans d'estudi i trajectòria lingüística de totes les escoles saltengues, al mateix temps que volem fer arribar el nostre malestar al Ministeri d'Educació de les Polítiques d'Agressió a la Llengua Catalana. Les mocions són una cosa escrita i després se'ls afila la llengua quan s'han de defensar, eh, senyora Baez? Suposo que farem la correcció que el tercer punt no és el misteri. Podria a vegades sí que és un misteri el que fan, però no deu ser el Ministeri d'Educació, no? I, home, ha estat bé la seva defensa, però estaven sols, el Partit Socialista, fa 30 anys, defensant aquest model. Si no recordo malament, fins i tot no governava. Hi havia un govern fins i tot en majoria absoluta d'un altre partit. I que aquí, en el model lingüístic, s'han sumat esforços i en l'etapa del tripartit
recordi que finalment era el tripartit més teu que van aprovar la LEC. Amb alguna abstenció em sembla que no sé si era d'Esquerra Republicana a última hora, no? Però vull dir, o d'Iniciativa? No, Iniciativa crec que va votar-hi a favor i em sembla que és... Bueno, igual recordo malament, és igual, no? Iniciativa? En qualsevol cas, li deia, està bé que defensi els colors, però també els altres juguen. Fins i tot si tenen la majoria absoluta encara juguen més. Volen intervenir, senyor Gil? No, només agrair-li que l'ha posat en bon camí el que acaba de dir. Tenim la majoria absoluta, és una llei estatal i s'haurà de complir. I s'haurà de complir. Quan vosaltres pugeu al govern, doncs vosaltres apliqueu el que hàgiu d'aplicar. Gràcies, senyor Gil. Senyora Rigau. Jo intentaré ser breu i que no se'm vegi molt que sóc del RAM. I defensar-ho des d'un punt de vista... Sí, potser serà difícil, no ho sé si ho aconseguiré. Evidentment hi votarem a favor. I votarem a favor perquè... És la cinquena vegada que en aquest mandat entra una moció d'aquest tipus, només comptem el temps que fa, el poc temps que fa que hi som, tots plegats aquí. La primera cosa, i no són paraules meves, sinó que són paraules de la Som Escola, demanaria que, sisplau, deixin de tocar-nos la llengua. I votarem a favor perquè, a favor, perquè creiem que no és democràtic que un decideixi 24 càtim, perquè és una vergonya que l'última persona que acabarà enjudiciada amb tot plegat, no deixant de ser els equips directius, que també en parlaríem. I votarem, evidentment, a favor, perquè la llengua ha sigut, aquest model lingüístic ha sigut un model que s'ha exportat, s'ha comentat a molts congressos d'educació com un model altament integrador, per tant, si fa 30 anys que funciona, per què ara no funciona? I una de les raons més greus per nosaltres és que això no respon a cap raó pedagògica. Només és absolutament ideologia barata. Quan no hi ha criteris pedagògics, entrem en els altres criteris. I jo no ho volia dir-ho, però ho diré. Mai serem un país europeu aquest pas. No hi ha ni un sol país de la comunitat econòmica, ni un sol país d'Europa, que des de l'any 70 fins ara hagi passat per una, dues, tres, quatre, cinc, sis lleis d'educació. Vergonya de país que es juga amb l'educació. Vergonya que qui entra la canvia, perquè no és la meva. Què passarà quan tornem a anar a les eleccions d'aquí 4 dies? Com que no ens agrada, la tornarem a canviar i la tornarem a adaptar. Aquí els únics que ho paguen, independentment que els mestres puguem anar més o menys de bòlit, són els nostres infants i joves. Gràcies. Dic que seria l'esquerra de la mama, eh? Bueno, i alguns ens toquen la llengua, però... Deixem-ho aquí. Va. Senyor Fàbregas. No, cal dir que m'afegeixo a l'últim punt que comentava la senyora Rigau. Qui cal perjudicat en tot aquest tema és l'alumnat i, per tant, el país, no, de cara al futur. La senyora Baez comentava que aquest que farà la Generalitat, o quins temes farà la Generalitat. Bé, el Departament d'Ensenyament ja ha anunciat que farà un recurs a aquesta resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, perquè aquesta aplicació d'aquest recurs és incompatible amb el complement de la LEC, de la Llei d'Educació de Catalunya, i així ho diu també la pròpia sentència del Tribunal Constitucional en relació a l'Estatut de Catalunya. Per tant, la primera cosa és aquesta. Segona cosa, la LEC és un tema plenament, la llei és una llei plenament vigent en aquests moments, i els articles de la LEC que fan referència al model lingüístic són també plenament vigents. No han estat recorreguts aquests articles davant del Tribunal Constitucional, i per tant el Govern de Catalunya té tot el dret a seguir aplicant aquesta llei. També és absolutament incomprensible, com deia el senyor Rigau, que la petició d'una sola família obligui a tota la resta de l'escola a canviar el model lingüístic sense tenir en compte tampoc la voluntat d'aquestes altres famílies i que per tant s'imposi un model educatiu per la via judicial. També és cert que els resultats acadèmics demostren que no hi ha un desconeixement de la llengua espanyola en el nostre cas, en el cas de Catalunya, i en molts dels casos, com ja també hem dit en aquest plenari o en altra ocasió, els resultats
són superiors a d'altres comunitats de l'estat espanyol pel que fa al coneixement de la llengua castellana. I per acabar, dir que el Consell de Garanties, en el seu dictamen, recorda també que el Tribunal Constitucional va ratificar l'ús del català com a llengua vehicular a l'escola, sempre i quan això no suposés l'exclusió del castellà. En tant en quant això no és així, era per saber si aquella zona, la que va a l'hospital, a veure si s'ha valorat d'alguna manera per què, perquè els convenis es poden modificar i no donen el servei a la ciutadania. I dir-li que més que una valoració investigui en vigència el contracte de gestió de les zones blaves, s'està fent un puntatge, s'està fent un seguiment de les ocupacions de tots els aparcaments que estan en zona blava. Quan acabi aquest contracte, serà el moment de valorar si s'han de mantenir, suprimir o canviar o ja es veurà. I per no defugir de la seva pregunta, dir-li que les ampliacions que es van fer, que són Torres i Bages, Passeig d'Olot i Ramon i Cajal i Llevadores, doncs en els últims mesos s'han augmentat, tant Torres i Bages com Passeig d'Olot, sobretot Ramon i Cajal, Passeig d'Olot. I sobretot el carrer de Llevadores, doncs, pràcticament és el 100%. Passaríem a preguntes d'aquest punt. Ho podríem afegir a les preguntes que tingui ara a continuació? Eventualment ho fem així, senyor Gord. Preguntes? El senyor... No. Senyor Burg. Senyor Borrell, la senyora Baer. Vamos. L'habitual. El senyor Baer. I la senyora... Avant. Senyor Burg. Bé, no, només era per aclarir, primer una cosa, si em podrien enviar la resposta per escrit o per correu electrònic per poder-ho consultar una mica. I després una última pregunta, és a dir, si mentre està vigent el contracte amb l'empresa de la zona blava, el que gestiona les zones blaves, es poden fer ampliacions de zona? No es poden fer reduccions de zona? Les ampliacions de zona arriba a un percentatge, crec que està sobre el... Ampliació sí que es pot ampliar. Hi ha un tant per cent, com diu l'alcalde, que es pot fer ampliació, però reduir, no. Portaria normalment una pèrdua econòmica per l'empresa i seria susceptible que ens demanin uns diners a canvi d'aquesta... reducció. Té alguna pregunta més, senyor Burg? No. Senyor Borrell. Bona nit. Bé, de fet, la volia adreçar a la senyora Pòrtoles. És una pregunta que fa dies que me la faig cada vegada que passo per allà. El Pla dels Socs, la zona aquella, diguéssim, la resclosa, que d'alguna manera sempre ha caracteritzat la d'allò. Suposo que per les últimes avingudes del mes de juny va quedar deteriorada i van... els troncs aquells s'han desplaçat i ens ha quedat l'estany aquest que hi havia per les nostres coses, ens ha quedat buit. Hi ha algun plantejament, algun pensament, si això ho arreglarem o no ho arreglarem? Contestar, senyora Pòrtoles. Bon vespre. Sí que ho arreglarem. El que passa és que estava fent, vostè i jo, bueno, no sé si se'n deu recordar, estava fent un període de temps en què, bueno, el riu ha de fer el que toca, bueno, i aleshores estem pendents de que quan toca, en el mes que toqui ho farem, ho arreglarem.
ara d'immediat no es pot, però no sé dir-li el més exacte, però sí que ho arreglarem. Més preguntes, senyor Borrell? No. No és pregunta, simplement és aclarir que encara vindran aviat el temps bo i que sobretot es fan activitats. Ja sé que potser a l'època aquesta, doncs, no sé, a vegades és la premura de que la situació quedi una mica arreglada, no? Perquè ara, malauradament, queda estèticament fatal. Gràcies. Gràcies, senyor Borrell. Senyora Baez. Al darrer ple em preguntava sobre unes activitats realitzades al pavelló. Vostè, senyor alcalde, ens va dir que no tenia cap inconvenient per facilitar-nos les autoritzacions al respecte. Aquella mateixa setmana vàrem demanar per escrit còpia de les autoritzacions i accés a l'expedient. I a data d'avui no ens han contestat i estic començant a pensar que aquí tenen un problema amb aquelles autoritzacions són vostès, ja que segons el ROM aquestes informacions ja ens haurien d'haver estat facilitades. Ens les pensen facilitar? Com sempre, senyora Baez. Com sempre. Hi ha algun motiu per retras? Perquè ho van presentar el 30 de gener, em penso que tenen 2 setmanes perquè nosaltres puguem accedir a l'expedient i ha passat. Segons el ROM, ja no compleixen. Vostè que moltes vegades fa bandera de que va ser ponent. Dic vostè que moltes vegades fa servir el ROM i ens diu que el coneix perquè vostè el va elaborar. Entre d'altres, no sóc com la Mata i el PSC que fan sols. Vull dir, vaig fer juntament amb altres membres del consistori encarregat precisament per l'alcalde Coromines. Ho fes jo. En qualsevol cas, escolti'm, li miro, entengui que no és que no sigui una prioritat atendre les peticions del PSC, però escolti'm, ja li miraré, miraré de respondre el més pressa possible, no sé si tenim... No, doncs ja li miraré, senyora Baez. Més preguntes, senyora Baez? Gràcies. Senyora Baez. Sí, una primera pel seu volantí. Sabem que s'ha signat un conveni amb una empresa per fer un estudi sobre el tractament de residus, entenc que amb la fracció de rebuig i d'altres. Ens pot explicar en què consisteix aquest conveni que s'ha signat? Senyor Valentí, pot contestar? Sí, bé, aquest conveni és per fer un estudi ecogironina, vol fer una planta de triatge. I la Generalitat els ha demanat un estudi que Girona, Sal, Sabrià, donessin permís per fer aquest estudi. Només és que s'estudi prou. Si això és ho poden muntar, iríem a abocar allà amb ells, que està a Vilobí, ells feien el triatge i després el que s'obrés el portaria a l'incineradora, que nosaltres representaria al català bastant diners d'estalvi, perquè nosaltres paguem per tonelades quan entra l'incineradora. Per tant, hi hauria molt menys tonelades que d'això. A més, és un estudi que s'interessa a nosaltres per saber les tonelades que hi ha a l'incineradora i les de triatge amb aquest estudi que no es costaria res. És un tema que la Generalitat els va demanar a ells com per poder-ho demanar. Jo, això que vostè faci una pregunta i el senyor Valentí em tregui un conveni, faran pensar que estan compinxats, tots dos per... Jo li agraeixo que faci quedar bé l'equip de govern, que demostra que sap que quan porta algun tema el coneix perfectament. És senzillament un estudi, una petició de dades per un estudi i que la finalitat és, en tot cas, seria en el futur un estalvi econòmic si els resultats de l'estudi van bé, és aquest. No hi ha res més que les dades d'un estudi. Més preguntes, senyor Vall? Vol dir, senyor Valentí, que la Junta de Residus ha demanat aquesta empresa i que el rebuig en lloc de portal, en tot cas, a la planta de Lloret, doncs el podríem portar en aquesta planta amb l'estalvi que això pot representar. Vol dir això? Sí. D'acord. També fent seguiment, doncs hem vist una modificació de crèdit de 31 de desembre prou important i que servia per complementar, després de reduir
moltes partides a la, una, a la partida de gestió de xaloc. Suposo que tindrà feina perquè fins i tot en un cas van reduir 7 euros d'una partida, que és una feinada important. Doncs no posem en qüestió la modificació de crèdits, si es havia de pagar aquesta despesa, doncs s'han hagut de buscar calés d'allà on fos. Però sí que demanem, de fet ja vàrem parlar-ne amb el ple de pressupostos, i vostè doncs, ens ho va confirmar, doncs, que es faria un estudi per saber quin és el cost que realment té per l'Ajuntament doncs, la gestió de xaloc, tant de l'ordinària com de l'executiva, com l'endocobrament de multes, etc. No? La pregunta és, aquest estudi, parlem ja de 2 mesos enrere, s'ha fet? Tenim dades? Puc contestar, senyor Casellas? Sí, no tenim dades encara, però aquest estudi està en curs i tan bon punt les tinguem, els hi donarem. De fet, tenim reunions periòdiques amb el xaloc i aquest ja ha sortit altres vegades. Vull dir que de seguida que tinguem aquest estudi els donarem la informació. Pensi que, si no recordo malament, aquest any 2013, aquest any passat, va ser la segona, la calendarització dels darrers padrons que quedaven per cedir a l'ENS. No? Per tant, tampoc l'any passat no era un any que sigués massa significatiu. En tot cas seria aquest any que seria significatiu, o més agafat per períodes més curts. No? Quan tinguem les dades, els hi facilitarem, no tenim cap problema. Gràcies. Més preguntes, senyor Álvarez? Els diguem això perquè ens preocupa, perquè clar, la partida de cost de xaloc amb el pressupost es va incrementar de manera important, i si després d'incrementar-la, que aquestes dades eren tinguent en compte, les dades que teníem del 2013, ens vam veure obligats a final d'any, el darrer dia, doncs, a fer un increment, anul·lar un decret anterior perquè no se'n feia prou, no sabem si amb aquest increment que vam fer de les partides en farem prou o no en farem prou. I la pregunta següent és... Sí, la partida que es va preveure en el pressupost ja contemplava aquest augment, o si està un element com aquest haurem d'anar a suplementar partides? Senyor Casellas? Bé, senyor Álvarez, vostè sap que el pressupost és una previsió, i vostè que ha estat a l'equip del govern sap que normalment aquesta previsió es faci com es faci, es té en compte l'exercici anterior, i per tant, si això que diu vostè, aquesta modificació de crèdits, es va fer el 31 del 12, no ens en vam adonar el 31 del 12, que faltaven diners, ens en vam adonar bastant abans, per tant, ja hem tingut en compte aquest desviament, no? de la partida que havíem pressupostat pel 2013, per tant, està contemplant en principi en l'any 2014. Més preguntes, senyor Álvarez? No, ho deia simplement perquè el decret, em sembla que era de mitjans de mes, en el que reconeixien els pagaments previstos a xaloc, i al cap de 15 dies es va haver de modificar, era simplement per això. Ara tinc una pregunta que és per la senyora Pòrtoles. Ja hem parlat alguna altra vegada de que hi ha moments doncs, que la sèquia, sense previ avís, es queda sense aigua i doncs, els hortolans doncs, es troben doncs, que no poden treballar a les hortes o no poden regar perquè s'han quedat sense aigua. Fa aquesta setmana passada, sinó l'anterior, durant 2 o 3 dies va passar aquest cas. Vull dir, si és que aquest debut, aquest queden sense aigua, i llavors permeti'm doncs, que incorpori també un prec a la pregunta, és que si hi ha unes feines que estan previstes per poder fer doncs, que s'avisi doncs, els hortolans doncs, perquè puguin fer la previsió d'això. Puc contestar, senyor? Que s'hagués tallat l'aigua de manera oficial, perquè sap vostè que sempre quan hi ha una reparació hem de buidar la sèquia, avisem sobretot els hortolans i tots els afectats amb antelació. Però no es preocupi que no preguntaré a què va estar degut, però no he vist cap incidència ni que ho preguntés o li sobtés o que es creixés al respecte. Pregunta, senyor Álvarez? No, gràcies, senyora Rau.
Bé, bona nit. No sé ben bé qui va dirigir la pregunta. Pot ser la senyora Cabellera, no sé. És sobre una informació que es va donar al Consell de Ciutat. Es va fer l'exposició del projecte d'intervenció comunitària intercultural i ens explicaven l'inici de la segona fase. A preguntes de més o menys quines activitats, quines accions s'havien fet durant la primera fase, que no van tenir temps d'explicar-nos gaire res, però una de les coses que ens van comentar és que s'havia creat una taula de salut comunitària en què hi havia diversos agents que hi formaven part, no? CAP, serveis socials, la tècnica de salut, farmàcies, etc. Llavors, varen comentar, que i en dues ocasions ho va dir la noia que feia l'exposició, que aquesta taula havia arribat a la conclusió, a partir dels temes que ells debatien, parlaven, que existien a Salt casos de malnutrició infantil. Llavors, el que m'agradaria saber és, davant d'aquesta informació o d'aquesta afirmació, com va actuar l'Ajuntament o quines accions es van prendre davant d'aquests fets? No contestarà, senyora Caravellida? Senyora Taula. Parlaré amb la tècnica de l'entitat que va fer l'exposició, perquè no recordo que digués taxativament que hi havia... Així, tal com ho diu vostè, no... Aquest és un tema que ja sortia d'una altra vegada, no? La nutrició, sí que n'hi ha, i degut fonamentalment a temes culturals. M'ho he explicat. I això ha parlat amb pediatres, doncs els que la gent de determinades cultures, si tenen diners vol dir més llet, més ous, més farines, però no més carn ni més peix, o el carn ni peix no l'introdueixen. Llet, ous, farines, nivell adquisitiu elevat, més llet, més ous, més farines. Nivell adquisitiu més baix, menys llet, més ous, menys ous, menys farines. Això està escrit i està publicat. La dificultat, i la molta atenció, ve per raons de dèficit de vitamina D, per no exposició al sol. Per no exposició al sol. Això és el fluid. I per dèficit d'incloure determinades... cas carn i peix en el menjar. Pot ser que en algun cas pugui haver-hi alguna raó econòmica, que en els països d'origen està demostrat que els mateixos ciutadans, els pobres, és poca carn, poca llet, poques ous i poques farines, els rics és molta llet, molts ous, més farines, amb la qual cosa no hi ha variació en la dieta i el que costa és entendre, perquè hi ha un component cultural importantíssim, que s'han d'introduir altres menjars que no llet i farines. Jo m'ho he explicat, però en aquest cas concret jo no ho vull. Si vol... No, que precisament en un recull del punt diari amb la seva edició de Barcelona, també la doctora Bonastre aclareix que no detecten nens a qui manquin els aliments, però sí amb una alimentació poc equilibrada i poc variada. Posa l'exemple, per exemple, d'anèmies en infants, sobretot pakistanesos, perquè no ingereixen carn. És un altre article d'un altre doctor, en el mateix sentit. Més preguntes, senyora Bas? Amb les seves respostes ens estan donant una mica la raó, no?, perquè barregen el tema cultural amb el poder adquisitiu, no? Llavors, el poder adquisitiu... A veure, senyora Abad, a veure, aquest és un debat que insisteix en... No, senyora Abad, no he barrejat res, l'he explicat, no barrejo cultural amb poder adquisitiu, he dit cultural. Menys poder adquisitiu, menys del mateix. Més poder adquisitiu, més del mateix. A mi si em digués que... i seguidament els mateixos dèficits, però estaran més grassos. El dèficit de vitamina D, si hi ha més llet, més ous i més farines, seran més grassos, però si no els posen al sol, hi ha dèficit de vitamina D. I això condiciona problemes d'alimentació, problemes de desenvolupament, etcètera. Però no és aquesta la qüestió, és fonamentalment cultural. Els altres tractem de pal·liar-los a la mesura que podem, implantant per primera vegada, i això ho ha explicat el senyor Farres, per tornar-hi, per primera vegada, beques menjador des de l'Ajuntament.
Per tant, són 60 i tantes? 80 i... diaris, 80 i tantes beques diàries. Això al principi de mandat no n'hi havia ni una. Bueno, doncs ja estem fent un esforç en el que compet el tema econòmic. El tema cultural costa més. El tema cultural costa molt més. Perdoni que l'he tallat abans. Estava comentant que el que no podem continuar és negant que hi ha un problema de malnutrició. Jo no dic que no hi hagi casos de malnutrició per temes culturals, que clar, està clar que és un tema pedagògic, està claríssim que s'ha de treballar per aquí. Però el que no podem negar amb la situació que hi ha a dia d'avui és que no hi ha problemes de malnutrició per tema econòmic. I això és una realitat. Inclús el conseller va sortir la setmana passada que havia dit una cosa i ara n'és una altra. I que no podem amagar aquesta realitat. I això crec que s'ha de posar sobre la taula. I just en una taula de salut comunitària que formen part tots els agents intervenents a SALT i s'arriba a aquesta conclusió i es va dir en dues ocasions, no sé si haurà quedat gravat o no, però la noia que havia aquí sentada i ho exposava, si no es parla amb ella i que ho expliqui, doncs va comentar això. I van, si des de l'Ajuntament hi ha un projecte on s'emplaça a una entitat en què faci certes accions i una de les accions arriba a aquesta conclusió, bé ha de respondre a aquesta conclusió. L'Ajuntament ha de donar resposta a això, no entenem? D'això i moltes altres coses que es deuen concloure d'aquestes accions que fan. Llavors, l'únic que demanàvem és, si s'arriba a això, com es transfereix això al món? Quines decisions es prenen? Bueno, si creuen que no... Llavors, bueno, ja ens ho explicaran. I també el que se'ns vam demanar és que es pogués passar la memòria de l'any anterior, perquè no va donar temps a explicar les accions que havíem fet, o de la primera fase del projecte, el que sigui, però si se'ns pot fer arribar doncs, el que s'està fent durant aquest temps. Gràcies. Vol contestar, senyora Gravellera? Sí, en tot cas, si aquesta taula de salut ha detectat algun cas, estic convençuda que això s'ha passat. De fet, hi ha una comissió social, que és per aquest efecte que hi ha ensenyament, hi ha serveis socials i la comunitat educativa en cada escola, encarregada d'això. Si es detecten problemes, actua urgentment. En quant a passar-li tota la informació de la primera fase, sí que és veritat que ho va dir, no li ha passat, però li diré que els hi passi. Més preguntes, senyora Abad? No? Doncs aixequem el ple, moltes gràcies, convidar-los a l'acte del 3 de març, que serà el dilluns d'aquí 15 dies. Dilluns, és un dilluns, el 3 de març.